Si l'actual tendència continua, aquest segle podria ser testimoni de canvis climàtics inaudits i d'una destrucció sense precedents dels ecosistemes amb greus conseqüències per a tots nosaltres. Aquesta severa advertència la podeu llegir en la pàgina 23 de la primera encíclica del papa Francesc I, Laudato si. Alerta mundial per les conseqüències desconegudes i terrorífiques del canvi climàtic si no s'aconsegueix revertir la quantitat de gasos afecta invernacle en l'atmosfera. Aquesta és l'advertència que va llançar en l'últim informe de l'Organització Mundial de la Meteorologia el seu director general, Michel Jarró. Les dades són acaparadores. El canvi climàtic posa en perill la salut humana. Existeixen solucions, però hem d'actuar amb decisió per canviar aquesta trajectòria. El canvi climàtic representa la major amenaça per la salut mundial del segle XXI. Una altra advertència intimidatòria, aquesta de la directora general de l'Organització Mundial per la Salut, Margaret Chan. Declarant l'any 2015 el més calorós de la història des de que hi ha registres, totes aquestes advertències se van fer abans de la Conferència de les Nacions Unides sobre el canvi climàtic al desembre del mateix any. El mateix Nacional Geogràfic va programar el mes de novembre, abans de la cimera, un monogràfic sobre el canvi climàtic, amb més de 10 milions d'exemplars de difusió, combinant a refredar el planeta en urgència. Amb totes aquestes alertes apremiants, i més, què va passar a París al desembre? Quin és l'acord que finalment se va firmar a la cimera? Per unanimitat, els 196 països de tot el món, des d'Estats Units a Xina, passant per Aràbia Súdit i altres potències fòssils, van acordar accelerar la reducció de les emissions del gasos d'efecte hivernacle perquè el canvi climàtic és una preocupació comú de tota la humanitat, segons van assegurar. De fet, s'arriba al compromís de limitar l'augment de la temperatura a un grau i mig, en comptes de l'actual dos graus, a fi d'evitar que les illes de l'Índic i del Pacífic quedin per sota del nivell del mar. Una declaració unànime molt esperançadora, sobretot perquè tots accepten per primera vegada que la causa del canvi climàtic és l'home. Ja ningú nega que l'origen no sigui humà, però simultàniament, i tots ho reconeixen, amb les propostes de reducció d'emissions de gasos invernacle que cada país ha presentat a la cimera, la temperatura del planeta augmentaria entre 2,7 i 3 graus. Altament preocupant. I en l'acord no hi ha cap compromís vinculant per substituir les energies fòssils per energies netes. Què li està passant al planeta? Per ser motiu de tanta preocupació? Doncs que el planeta s'està fonent ràpidament, en els darrers 30 anys, la superfície del casquet polar s'ha reduït en un 70%, i 30 anys és un instant en l'escala geològica per desfer aquests gels mil·lenaris. Sense aquesta superfície gelada blanca, els ratlls del sol estan escalfant directament les aigües àrtiques, accelerant encara més aquest procés de descongelació. Si arriba a desaparèixer completament el casquet polar, la corrent del golf que rebota en ell podria veure's radicalment pertorbat, així com totes les altres corrents oceàniques. Al ser un enorme glaç, el de gel sobrant en el mar, el casquet polar, al fondres, no augmentarà el nivell del mar, però si ho farà, si es fon a Groenlàndia, i la gran gelera zacariaia d'aquell continent glaçat està retrocedint més ràpidament del previst. També estan retrocedint totes les geleres de tots els sistemes muntanyosos del planeta. Les neus parentes de Kilimanjaro hi ja han desaparegut. Però, sobretot, pujaria el nivell del mar, afectant els, tots els litorals del planeta i provocant la inundació de moltes grans ciutats costaneres si s'afon l'Antàrtida. I en aquests moments, la placa oest d'aquell continent, tan gran com Mèxic, s'ha començat a escardar. Si s'afon, el nivell del mar a finals del segle XXI, en comptes d'un metro, pujaria fins i tot a dos, provocant grans mobilitzacions de població. Se calcula que si la temperatura del planeta augmenta 2 graus, també se descongelaria el permafrost, la capa de terra gelada que cobreix les grans estepes siberianes i les del nord de Canadà, amb la lliberació de grans quantitats de metà acumulant sota d'ell, acumulats de metà acumulats sota d'ell, gas d'efecte invernacle molt potent, iniciant una espiral fatídica d'escalfament accelerat amb desastroses conseqüències. Què ha passat? Què hem fet perquè el planeta se trobi en aquest estat d'emergència global? En l'any 1876, August Otto va inventar el motor d'explosió. Abans ja s'havia inventat el motor de vapor. I aquests dos invents han permès emprar quantitats ingents de combustibles fòssils, petroli i carbó, fins a aquell moment soterrats durant milions d'anys. En menys de 150 anys, un instant a escala geòlica, els hem cremat massivament alliberant a l'atmosfera CO2 a una escala exorbitant. Cada any explotem, això sí, controladament, en els mil milions de vehicles que, cal, que se calcula ja damunt del planeta, 4.470 milions de tones de petroli. Pot ser que aquesta macroxifra no els hi digui res, però si fem l'equivalent energètic amb bombes de Nagasaki, cada any explosionem, mireu, 2.330.000 milions bombes de Nagasaki. Això vol dir que alliberem a l'atmosfera el calor de més de 6.000 bombes al dia. Se dirà que aquesta energia serveix per moure els vehicles, i és veritat, però els vehicles actuals només tenen un rendiment del 25%. Això vol dir que el 75% del combustible que posem dintre del dipòsit del cotxe serveix per escalfar el motor, els xassis, el tub d'escapament, i a la vegada aquests escalfa l'atmosfera circundant. Però el més greu és que el CO2 de tot el combustible consumit impedeix que aquest calor se dissipi més enllà de l'atmosfera. I aquí només fem el càlcul amb el petroli consumit, a diari. La quantitat d'energia alliberada a l'atmosfera, si hi suméssim el carbó i el gas natural, se triplicaria. Unes 20.000 bombes de Nagasaki al dia. Això sí, sense radioactivitat. No, no és estrany que el planeta s'estigui fonent i cal refredar-lo ràpidament. Hi ha algun indici que aquesta tendència catastròfica s'estigui revertint? Sí, en l'any 2014 la quantitat de combustibles fòssils emprats no ha augmentat. Xina està a poc a poc deixant de cremar carbó i està apostant per les energies netes. Fins i tot, Aràbia Saudí s'ha pujat al tren de l'energia solar. Aquest any s'han invertit en energies renovables més amb energies renovables que no pas en combustibles fòssils. En els darrers cinc anys, els costos de la tecnologia solar han davallat en un 80%, el de les bateries en un 60%. Cada vegada hi ha més consciència de que és urgent canviar el model econòmic basat en les energies fòssils. Grans organitzacions internacionals, com són Greenpeace, Abaaz, 350 Or, s'enfronten amb valentia amb els lobbies de pressió de les grans corporacions petrolieres. Però arribem a temps... Què podem fer entre tots? No cal dir que la millor energia neta és aquella que no se gasta. Quin sentit té mantenir encesa tanta il·luminació pública tota la nit? Per què, han De... per què han d'estar a la rotonda sempre il·luminades pel vespre? Quin tràfic hi ha al vespre? No, tenim els vehicles, no tenen els vehicles d il·luminació pròpia? No hi ha rètols reflectants? Tanta pol·lució lumínica no ens impedeix gaudir dels cels nocturns extelats? Hi ha molts locals públics que durant l'hivern estan sobrescalfats i a l'estiu amb una refrigeració -re excessiva. Se recomana una temperatura màxima de 20 graus a l'hivern i no menys de 25 a l'estiu. No ens hauríem d'animar a denunciar-ho? Anar a peu, en bicicleta, i si no, en transport públic. I si fa falta emprar el cotxe particular, no anar a més de 80 km per hora. I en poder canviar-lo, comprar un cotxe elèctric. Potser siguin una miqueta més car de compra, però són molt més barats de manteniment. Els que us animeu o tingueu temps, participeu en les agendes locals municipals per intentar implantar aquestes estratègies d'estalvi abans possible. I si no, i si no feu-vos socis d'alguna entitat que lluiti, que lluiti per les mateixes. Si teniu algun fons d'inversió, assegureu-vos que no estiguin invertint en combustibles fòssils. I el vostre contracte de llum, aboneu-vos a una companyia que subministri energies netes, electricitat neta, però, sobretot, podem canviar la dieta actual, que és altament nociva per al planeta. Se calcula que l'alimentació actual provoca al voltant del 50% dels gasos d'efecte invernacle. En aquests moments, damunt el planeta hi ha 1.500 milions de vaques, sense comptar els cavalls, els búfals, porcs, vents i tots, i tots. Tots fan ventositats, moltes ventositats. Segons un estudi de la FAO, només les vaques són les responsables del 18% dels gasos d'efecte invernacle, les vaques fan entre 300 i 500 litres de ventositats al dia, mentre que un individu humà només en fa entre un i dos. I són de matar. El matar té, té 23 vegades més poder d'efecte invernacle que el CO2. Qualsevol d'aquestes vaques contamina molt més que molts cotxes que estan aturats la major part del dia. I de vehicles només n'hi ha mil milions. El bestiar, sobretot el de producció intensiva, és, un gran és una gran font de contaminació. A més, estem desforestant brutalment el planeta per cultivar pastures o soja per alimentar-lo. Menys arbres vol dir més CO2. A més, els purins van a parar a les aigües freàtiques i la fermentació dels excrements del tot aquest bestiar provoca metà i òxid nitrós. L'altre apartat seria la sobreexplotació dels mars i la contaminació del peix per mercuri i plom. Mengem embotits, formatge i llet per berenar, carn per dinar, peix i ous per sopar, més un vas de llet. Tot provinent d'animals que contaminen molt i això és excess, excessivament necessari de proteïnes animals i no és bo per la salut personal ni per la del planeta. Se calcula que la mitja de quilòmetres que viatja qualsevol aliment fins que no arribi al nostre plat és de 5.000 quilòmetres. Els xiurons ens arriben de Mèxic. La car de vedella, d'Argentina, el bé, d'Austràlia les pinyes de Costa Rica, els palons de Brasil, etc etc. Només el 32% de la carn que se menja a Menorca ve d'aquí. La resta ve de fora. I nosaltres exportem a fora els nostres excedents de carn. Tot aquest tràfic de productes alimenticis se fa amb avions, vaixells, camions. I se calcula que tot aquest disparat, disbaratat anar i venir provocaria un altre 25% dels gasos d'efecte invernacle. Aquesta seria una altra important contribució que tothom podem fer per intentar refredar el planeta. Menjar bastant menys productes càrnics i làctis i menjar de proximitat. Per cert, se calcula que el 50% dels aliments se perden al llarg de la cadena alimentària i una part important és culpa nostra per fer males previsions a l'hora d'anar a comprar. Podem, podem refredar el planeta, però ho hem de fer entre tots, pels nostres fills i nets.